quan les onades de la tempesta Chandra van sacsejar la badia de Dublín a principi de febrer, milers de persones van veure una escena que molts haurien considerat pròpia d'un film de catàstrofes. Les vies del Dart, el tren de rodalia, convertides en una mena de canal temporal. Allà on habitualment els trens circulen ajustats a l'horitzó marí, les onades varen sobrepassar els murs de contenció, inundant les vies i obligant a suspendre el servei. Les imatges de l'aigua cobrint les vies i fent desaparèixer les travesses sota centímetres d'aigua salada, com un vídeo gravat a l'estació de Black Rock que va fer-se viral, van impressionar els commuters que hi passen cada dia i han obert un debat sobre la vulnerabilitat de les infraestructures costaneres davant el canvi climàtic. Aquest tram sud del Dart ha estat el més afectat repetidament per tempestes i marees fortes i encara que les defenses costaneres foren construïdes amb la millor intenció, ara lluiten per a fer front a una freqüència més alta d'episodis disruptius, com el de la tempesta Chandra, en què l'aigua va transformar la via fèrria en una piscina. Els enginyers d'Iarnród Éireann han advertit que aquest problema no és un fet aïllat, sinó que és el símptoma d'una tendència que podria intensificar-se amb l'augment del nivell de la mar i dels episodis climàtics extrems. Així doncs, a fi de protegir aquesta línia ferroviària vital, s'ha impulsat el projecte East Coast Railway Infrastructure Protection Projects, amb propostes per a elevar murs, reforçar els trams menys protegits i afegir roca i barreres per a reduir l'impacte de les onades. D'altra banda, aquesta situació no és únicament dublinesa. A la Mediterrània, la línia ferroviària del Maresme, que segueix la costa catalana de Barcelona fins a Blanes, comparteix una fragilitat notable. Aquesta via de rodalies, com la del Dart, discorre paral·lela a la mar, amb trams on la sorra de la platja i l'aigua semblen a tocar. Al llarg dels anys, tempestes i onades han arrencat talussos, gairebé descalçat vies i obligat a interrompre el servei. Les similituds entre aquests dos trams costaners són sorprenents. Ambdós transporten milers de passatgers cada dia, amb vies enganxades literalment a la mar i amb serveis periòdicament suspesos per inundacions o danys causats per un onatge extrem. Aquestes situacions ens recorden que, mentre el ferrocarril costaner pot oferir paisatges espectaculars, també comporta riscos reals i creixents davant un clima que es torna més agressiu.